Bon dia, Cinta. Com estàs? Bé, molt bé. La veritat és que molt contenta i molt orgullosa d'haver fet el curs, haver-lo acabat Sí? i poder-lo practicar amb els meus pacients perquè soc fisioterapeuta. Llavors això també ens ha donat l'oportunitat d'obrir com més la ment i treballar a nivell més profund coses que pensaves que no podries arreglar. Inicialment us vau apuntar dues persones de la... Jo amb una companya, jo li vaig comentar, mira, jo vull fer el curs de kinesiologia, diu, hosti, que guai, jo també, i vaig començar a buscar centres i me va agradar aquest, ens vam quedar, la meva companya va dir, si l'has triat tu, pues todo bien. Confio. I sí, i la veritat és que estem molt contentes les dues d'haver estat aquí i d'haver après tot lo de kine, perquè les dues som molt tema energètic, creiem molt, tenim acupuntura les dues, con lo qual ja sabem com funciona el tema de les teràpies alternatives i això, i volíem aprofundir molt més en totes aquestes coses. Llavors ha sigut perfecte, hem après molt, hem creixut molt, Sí? jo personalment És no a dir, soc que la mateixa persona que vaig començar ara, perquè com que us ho treballem entre nosaltres, aprens molt de tu mateix i fas Sí. com un rotllo de creixement personal també, que és molt guai. És a dir, que aprens a treballar millor amb els pacients que tens com a fisioterapeuta, Sí. però a més fas un treball teu, Sí. intern. Sí. Et coneixes millor? Sí, el curs jo ja havia fet creixement personal i tot això, i ha vingut en un moment de la meva vida que la tenia una mica patas arriba i m'ha servit molt per a aprofundir més en el que em passa a mi i poder-m'ho treballar. I com que jo m'ho he pogut treballar, entenc molt més com poder-ho treballar amb les altres persones. Però sí, jo no soc la mateixa que vaig començar el curs, no. He canviat en molts aspectes, tema emocional sobretot. Sí? Sí, m'ha anat superbé. I després l'altra pregunta, Cinta, seria la primera part del curs són 4 seminaris de Touch for Health, de toque para la salut, Sí. i l'altra part, no, que feu servir un tipus de test, que és el muscular, Sí. i l'altre és més l'arm reflex, Sí. el braç reflexe. Sí. Per tu, com a fisioterapeuta, la primera part era més muscular, és el que tu estàs més habituada a moure, o realment és bo fer la formació completa? És bo fer la formació completa perquè no té res a veure una cosa amb l'altra i és complementari tot. Per mi, a mi m'agrada més utilitzar la R perquè és una tècnica més fàcil de testatge, però realment el Touch for Health l'utilitzes molt a molts nivells perquè hi ha coses que, sobretot estructurals o així, de tema de muscular, que tu pots provar i el pacient és com més visual, però jo crec que s'ha de fer tot, perquè en un no et pots quedar, perquè te quedes com a coix. Penses, doncs vull aprofundir més, perquè sempre et venen ganes de fer més coses, però em preguntes molt i veus que funciona, doncs dius, doncs lo vamos a hacer todo, perquè realment funciona i és guai, o sigui, aprens molt, i l'utilitzes molt, l'utilitzem molt. O sigui, fem la teràpia, jo normalment solem fer teràpia de fisio i quan veiem que d'allò sempre integrem alguna tècnica. Perquè al final els temes musculars de vegades també responen a temes emocionals. Totalment. És a dir, que una manera de complementar la teva formació en fisioteràpia és poder integrar la part de kinesiologia des de diverses vessants, una d'elles l'emocional. És que realment la fisio no ens podem quedar només amb un genoll, un peu o tot això, hem de mirar tot el conjunt i moltes vegades somatitzem, moltes vegades no, quasi sempre somatitzem problemes interns que han de sortir fora. Jo sempre dic que el mal va al mal i el de dintre ha de sortir per alguna banda. Sí. Llavors peta, i pot ser un mal d'esquena però tinguis un punt dolorós on està el reflex del plexo solar a detrás i dius, que te ve d'allí, treballes diafragma, treballes tot i el que et permet això és també treballar, aprofunditzar amb tot el tema energètic i emocional que somatitzem moltes vegades. Clar. De fet, la majoria de pacients que han provat això ha sigut temes emocionals. I ells han notat, si eren clients vostres abans, han notat que ara fèieu alguna cosa diferent? Sí, però sempre ho han preguntat, no? Sempre els hem explicat una mica, mira, ens deixeu provar això i tal, i sí, ens han dit que sí, i hi ha molts pacients que ara ja integres tu la tècnica antes de que et diguin res, ho fas d'alguna altra manera, però sí, la gent està molt contenta. Que bé. Volen les dues coses, les has de tocar. Sí? En funció de com venen, dius, mira, me deixes provar-te això nou i tal? Sí. I aquest curs és molt important que sigui presencial. Sí. Perquè si no és tot com molt sutil, no? Sí, jo he fallat algun seminari perquè he estat malalta i tal, i sí, és molt important estar. És molt important. Jo perquè tinc la sort que puc practicar-ho, però la gent que no pot practicar és que te perdes un dia i a vegades és com, què vau fer ahir? Hosti, anem tècnics molt interessants, hosti, no, se't cruzen, però sí, és pràctica i està aquí.
perquè si no te l'enteres. Pues Cinta, moltes gràcies per explicar-nos com ha estat la teva experiència i estem molt contents que t'hagi anat tan bé. Sí, estic molt contenta i espero repetir, espero que feu a l'avançado, o el que se digui, perquè ens apuntaríem uns quants. Sí? Sí. Molt bé, doncs ho hem de parlar internament i a veure si ho fem. No, perquè aquí ens han quedat totes amb les ganes de... Sí? De fer més? Bueno, doncs llavors se plantearà. Gràcies.